imposible lo que estás diciendo. ¿Tú estás seguro? Una hamburguesa de kilo tú tienes un papel. Yo me la papel. ¿Qué tienes que paparte de una hamburguesa de kilo? yo me la menjo. Claro que sí, jo també. Per què no? Vols que fes l'aposta? Vols que la fem? La fem? A veure, va. El 8 de març. Jo vos preparo una hamburguesa de kilo a tu. Vale, va. Vale? Tira avant. Clar que sí. Ja està clar. A veure. 6 de març. Si se l'empaqueu, us convido jo. Gravat. Programa número 6. Ha arribat el dia, com podeu veure. El pa de l'hamburguesa. Així dins va 1 quilo d'hamburguesa, més tomaca, ceba, formatge, ketchup, maionesa i mostassa. I aquest gran pa, que per cert, ens han dit que pesa 1 quilo. Seran capaços de menjar-se-ho? Ho veurem. Estem fent les hamburgueses. Com podeu veure, els massa xicotetes com a que no són. Tenen pinta d'estar molt bons. Sí, i com podeu veure, molt grans. Torno a dir, estos dos xiquets, Gabriel i Alfonso, seran capaços de menjar-se de dues hamburgueses? A veure, Javi, no sé qui està pitjor. Si és concursants, jo o tu. Jo sincerament pense que estàs un pitjor que este, però jo em poso en segon lloc. A ells dos, anem a veure el que passa. El repte comença. Qui s'acabarà l'hamburguesa? I si arriba el cas, se ho acaben els dos, qui se l'acabarà més pront? Ara ho veurem. Si se l'acabeu, que costa que us convide jo, i amb molt de gust, I una altra coseta, si vos apeteixen que elles, vos les posa també. Teniu 30 minuts. A l'atac. Vinga. Els trossetes d'hamburguesa. Això és molt complicat, però que se ho acabarà. Confia en ells. No anima, la gente no anima. Xiquets, Gabriel i Alfonso estan en la batalla. De moment estan complint. Ara, porten un quart d'hamburguesa menjadeta. I la cosa... estan patint un poquet, però jo crec que ho aconseguiran. Anem a veure. Així tenim el germà del càmera. Adiós. A veure, jo veig que ja estic flipat. Estan sumant i diuen que se ho acabarà. Tu què penses? Falten 10 minuts. No, està clar. Mitja hora impossible. Però se ho acabaran? Si es donaven una hora... cagant per mig pot ser. Pues... així baix ho tenen.
acabarán ahí a continuación. Sí, 4, 3. Bueno, com podeu veure, hamburguesa d'Alfonso, que s'ha menjat pràcticament mitja, però el nostre amic Gabriel se l'ha menjat més de mitja. Campió! Realment molt bona. Molt bona, Està molt bona. Creu que molt bona. You walk out like a woman in suffering, believing nothing on the tell me why. Bueno, entre el nostre càmera i Gabriel, ha guanyat Gabriel. Realment, el que ha guanyat ha sigut el Beach Burger, perquè han tingut que pagar, però sobretot ens ho hem passat superbé. L'ambient estava així. Mireu altres vídeos. Tenim reptes pendents. Apunteu-se. Trabar, Twitter, Facebook, YouTube. Vos esperem.